En matèria d'igualtat, sabem, i ho hem reivindicat sempre, que és un tema transversal, però també hi ha intervencions que poden reflectir uns pressupostos i que de nou els del 2023 no ho incorporen. Tant al ple com des de les entitats s'ha reivindicat tot un seguit d'accions en matèria d'igualtat que requereixen d'una voluntat política. En primer lloc, és urgent que l'Ajuntament incorpori al seu organigrama una tècnica d'igualtat a temps complet. Aquesta figura ha de permetre desplegar un seguit d'accions com una taula de coeducació municipal, el desplegament de la xarxa de servei d'atenció integral a persones LGTBI, així com acomplir la tasca de revisar el conjunt de protocols d'acció i actuació de les diverses àrees de l'Ajuntament per assegurar-se que aquestes incorporen una mirada de gènere i que eliminen qualsevol possibilitat de reproduir dinàmiques de racisme institucional. Som conscients que els recursos municipals són limitats. Per aquest mateix motiu és necessari que l'equip de govern sol·liciti cadascuna de les subvencions disponibles en locals cap a ens locals en matèria d'igualtat, tant de la Diputació com de la Generalitat, el Govern de l'Estat o fins i tot de la Unió Europea. Tots els avenços que s'han fet a Sant Celoni referent a igualtat o els més perceptibles han estat imposats o, si més no, recolzats per entitats i col·lectius organitzats del poble, des de l'introducció de nous protocols de la Festa Major elaborats per Gita de Bruixa, a la resposta organitzada enfront a les agressions LGTBI-fòbiques que van patir dues persones a la Festa Major o la demanda reiterada per aconseguir més paritat damunt dels escenaris, entre d'altres. Som conscients que aquestes accions no tenen per què quedar reflectides al pressupost municipal, però, com hem dit, sí que hi ha mesures estructurals que poden facilitar-les en gran mesura i que les hem trobat a faltar en aquests pressupostos.